Benvingudes i benvinguts a la nova etapa que encetem des de la plataforma Ja en tenim prou amb el suport de Carrevolta. El nostre propòsit es mou per la necessitat de criticar el poder, denunciar els abusos i incompliments mediambientals, urbanístics, sanitaris, educatius, culturals i socials que cada dia es queden amagats davall les muntanyes de propaganda i desinformació que reparteixen des de conselleries i palaus. També, si la cosa ho permet, volem passar-ho bé, burlar-nos de la seva incompetència i destapar amb humor les seues mentides. La gent d'en Ja en tenim prou valorem positivament el treball de difusió que realitzarem en la primera etapa. Prop de 500.000 de persones van veure la pel·lícula o algun dels curts per internet. Els grups més actius van col·laborar i segueixen en el projecte. Ara reprenem l'activitat amb noves idees i propostes, que podreu seguir des del web jaentenimprou.org. Esperem les vostres col·laboracions en forma de microvídeos de denúncia, informació dels abusos i incompetències dels poderosos i la vostra incorporació al projecte en la forma que pugueu. L'altre país, el que destrossen i amaguen cada dia, és el que volem mostrar en l'exercici diari, per una ciutadania informada, lliure i solidària.